Sabeu que dia 23 començam un repte? Sabeu en què consisteix? Hem de parlar 21 dies en català. Jo ja m'he apuntat. I tu? Jo penso que aquesta campanya és important perquè d'alguna manera ens ajuda a mantenir viva la llengua cada dia, en el nostre dia a dia, a sentir-nos còmodes i a fer-la servir. Penso que és important que en el dia a dia xerrem en català sense por, amb assertivitat cap a nosaltres i amb la tranquil·litat de que ens entenen i que molta més gent de la que ens pensam ens entén. I sobretot que no ens hem de sentir un heroi per xerrar en català. 21 dies. Tenim el bo pel català i per tota la gent que hi vivim, sí?